Una exhibició de folklore aragonès va servir ahir al vespre com a reclam per al públic que es va plegar a la plaça de les Comunitats Autònomes de Salou en una nova activitat emmarcada en les nits daurades. I és que cal tenir en compte que són molts els aragonesos que històricament han estiuejat a la capital de la Costa Daurada. A més de la Font Lluminosa, el trenet que recorre els indrets més característics de la ciutat i els habituals comerços de la zona, Salou compta aquesta setmana amb un atractiu afegit: les activitats que es programen dins el marc de les nits daurades. Aquest dimecres arribava el torn de la mostra de folklore aragonès, que organitzava l'Associació Cultural Aragonesa de Salou. Els assistents a la plaça de les Comunitats Autònomes salouenca van poder presenciar diferents actuacions musicals pròpies de la cultura aragonesa, de la mà del grup folclòric Jaume I. D'aquesta forma, amb música, dansa i vestits tradicionals, la Costa Daurada i l'Aragó van estar més a prop que mai, com a mínim durant una nit. Les nits daurades segueixen el seu curs i aquesta nit la mateixa plaça de les Comunitats Autònomes acollirà una desfilada de productes i marques de comerços de Salou. Les activitats programades seguiran fins al proper dilluns 15 d'agost.